És o no és? Al inmigrante, por muy catalán que sea o se sienta, si le falta la lengua catalana, carece de credibilidad. Escolteu, això és absolutament històric. Però al final fa aquesta valoració. Bé, ell ja sabeu que en català no hi va escriure, va escriure totes les seves obres traduïdes. Li publicaven primer l'edició en català que en castellà, però molta gent es pensa que ell escrivia en català, no, en castellà, i era traduït, no? Però sense ell no hi hagués hagut el que hi ha hagut. Moltes gràcies, Miquel Reniu. És la primera part. Ara em quedo amb que ha dit del Candel, que fa pensar molt, que la terra cull. Això és bàsic, eh? La terra cull. El tiki-taka és molt seriós, perquè, no, ara riureu, però aquest senyor que tenim aquí, en Reniu, per mi és el senyor Digui-Digui. És el senyor Digui-Digui perquè a través d'una experiència personal, que ara explicaré, jo he vist, ho he vist amb els meus propis ulls, enllaça totalment, no rieu, enllaça totalment amb el tema Candel. Per què? Perquè jo vaig conèixer a l'Institut Lluís de Peguera de Manresa, on estudiava no sé què de grup, quan es feia grup i col, un japonès, el Masahiro, que va venir de Tokyo. El seu pare era conductor d'autobusos i va aprendre català amb el digui-digui en qüestió de 3 o 4 mesos. Que vingués aquí, a més, als anys 86 o 87, la campanya digui-digui estava al seu màxim esplendor, nosaltres apreníem anglès amb el Follow Me, amb resultats diferents.